Hola, em dic Mercè i aquest és l'últim llibre que m'he llegit, El secret de la família Tenebras, de Jerónimo Stilton. Es tracta de que el Jerónimo Stilton i els seus 3 companys volen arribar a la vall dels vampirs bufats, on hi ha un castell. Al castell hi viu la família Tenebras, però la família Tenebras no és una família normal i corrent. Amaga un secret, i un secret molt greu. Si voleu saber quin és el secret i les moltes aventures que us esperen en aquestes 113 pàgines, llegiu el llibre, us el recomano. És de l'editorial Destino. Els llibres